senyores de l'alcalde, autoritats, corrompinecs, corrompineques, amics, amigues, moltes gràcies a tots per ser avui aquí, perquè per aquest dia que fa tan assolellat, segur que molts de vosaltres esteu pensant en el Barça i altres, segur que no heu pogut venir per pensar que les celebracions del Barça d'ahir. I gràcies a tots per ser aquí. Gràcies sobretot a la família de Font Rubí i a totes les famílies de l'Alt Penedès per haver-me convidat per fer aquest parlament i a participar en aquesta segona edició de Terra Estelada. Perquè Terra Estelada és la marca que heu creat al Penedès. Crec que representa molt bé l'esperit de l'assemblea. Que Terra Estelada neix l'any passat i llegeixo literalment la informació que he pogut recopilar. Amb la voluntat d'unir, compartir, repartir, sumar i treballar plegats. I aquest any on tot comença, sumar i treballar plegats serà més important que mai. Com comentava amb tots els companys, no serà fàcil aquesta recta final que ens espera fins al 27 de setembre. Tampoc serà fàcil el que ens espera després del 28 de setembre. Tots sabem que tenim un estat espanyol en contra i que farà tot el possible per posar els pocs de l'arròs que convingui. Amb els temps d'estar preparats no serà fàcil, però ja ho sabíem que no serà fàcil. Sabem que si treballem plegats ho aconseguirem. I plegats vol dir tots els actors. La societat civil, les entitats, els ajuntaments... Per això els resultats d'aquestes últimes eleccions municipals són molt importants. La composició dels plenaris als ajuntaments que es constituiran tots just d'aquí una setmana és molt important. Són moltes les candidatures que es van presentar a les eleccions municipals que van signar el compromís de la campanya Ajuntaments per la Independència. A la Independència en teniu moltes. A Font Rubí, totes. Si els 13 regidors que formaran el plenari estan compromesos amb la independència, tindran la independència del nostre país. Des d'aquí voldria animar a tots els regidors que dintre de pocs dies haureu de jurar compromet amb el vostre càrrec, a no fer-ho amb el compromís per la independència que l'Associació de Municipis de la Independència promou la seva campanya de regidors per la independència. A tots vosaltres us demano que el dia 13 aneu als vostres ajuntaments. És molt important donar suport a aquests regidors i hem de demostrar que anem junts, perquè junts ho aconseguirem. Serà molta feina. Molta feina que el que també diem que és important és sumar. Els resultats d'aquestes eleccions municipals ens demostren que el món sobiranista ha crescut, però no en tenim prou. Hem de ser més. I això depèn de tots nosaltres. Com deia en Jair, segur que aquí teniu molta feina a fer. Hi ha molta gent que ha votat independentista a les eleccions municipals, ho va fer una feina i ho va fer abans les consultes. Però segur que tots, cadascú de nosaltres, coneixem algú que encara té dubtes. Ens hem de pensar en aquestes persones. I ho hem de fer escoltant. Escoltant quines són les seves inquietuds. Quan hagi escoltat les seves inquietuds, els podem explicar que si votem independència, a partir del dia 28, entre tots podem construir un país on resoldre totes aquestes inquietuds. Un país millor i més just socialment. Aquesta il·lusió que hem de transmetre per la creació d'un nou país també l'hem de transmetre durant la campanya d'estiu que ens portarà el 11 de setembre. La setmana que ve us presentarem els detalls d'aquesta campanya d'estiu. Aquest 11 de setembre no ha de ser una jornada de mobilització, que també. Hem de començar a omplir de contingut la República Catalana que construirem tots a partir del 27 de setembre, que és on tot comença. Visca Catalunya Lliure!